hi havia l'atenció telefònica desviada a casa de tot el personal d'aquí, que a més un personal, sempre ho he dit, excel·lent i superimplicat. Doncs des de casa tenien tot, no? Ajudàvem al govern a comunicar les lleis, els canvis, tot, vam posar en marxa tot el que els webinars. Vam arribar a tindre un que sobrepassàvem les 700 persones al mateix moment, que estaven connectats. Va haver-hi molt moviment, molt no van parar. Els temes de comunicació exterior a Andorra, evidentment, el que més es va sentir i es va parlar va ser l'estudi que vam fer sobre la possibilitat de tindre un aeroport dins de territori andorrà. Nosaltres el que vam fer primer és tenir una certa relació amb el grup Airbus i ells van fer l'estudi aeronàutic de possibilitat d'aterratge d'avió. Van fer una medició topogràfica via satèl·lit Airbus de totes les muntanyes. Cal remarcar que l'equip que va fer l'estudi eren especialistes en aeroports de muntanya. Al final, el primer estudi va ser positiu, que es podia. Jo crec que ha faltat visió, perquè una connexió aèria fora vol dir que estàs totalment independent. El turisme que ven no ha de passar cap duana. Vam estar en moltes reunions amb les càmeres de comerç franceses, amb les catalanes, amb Ferrocarrils de Catalunya, algun representant de la Generalitat, amb un grup internacional, un clúster d'aquests que hi ha, que actuen internacional, per veure les possibilitats de connexions ferroviàries amb Andorra, no? I per nosaltres, del nostre punt de vista, interessant era la connexió amb França. Es va crear una comissió molt eficient, i es va buscar assessorament també a fora amb gent especialitzada en tot el que eren tribunals d'arbitratge i es van avançant. Ara falta acabar de consolidar, perquè encara sembla que aquí a Andorra és difícil, però s'hi arribarà.